Les incidències d'aquesta 36a jornada que ja va tenir partits disputats ahir dissabte. Comentarem el resultat. Recordem que l'Osasuna B va perdre per un gol a 4 davant del Saragossa B, que l'Hèrcules va guanyar per un gol a 0 l'Espanyol B i que el Girona va derrotar per 3-0 el Penyesport. Compte per pot marcar l'Alacant. Gol, gol, gol. L'acaba de marcar David Asensio en una errada monumental de la defensa de la Unió Esportiva Figueres, en una pilota que semblava que no acabava de portar del tot perill. Li ha quedat l'esfèrica absolutament en grans condicions per enviar al fons de la xarxa David Asensio, que no ha perdonat, i tot sol davant de la porteria de José Bermúdez ha aconseguit el primer gol del partit en el minut 13. Figueres d'un potencial d'aquest Alacant que demostra el perquè d'aquestes estadístiques. És Félix Prieto obrint a la banda per la presència de José Vega. Ha posat el peu Rafa Basal Duc. Ara és Diego Rivera, que està demanant que es desmarqui algun company, ha jugat en curt, li surt bé la combinació i acaba de perdonar Diego Rivera al 0-2 davant novament d'una certa passivitat de la defensa de la Unió Esportiva Figueres, Jordi, perquè els està deixant jugar amb certa comoditat en una part del camp que és absolutament letal, com és la frontal de l'àrea. Totalment, no solament en la línia defensiva sinó al centre del camp, també falta un ajustament de marcatge i una intensitat amb la pressió, doncs és donar-li moltes masses facilitats. Esperem que s'acabin de corregir aquestes mancances.